Senyores doctores, senyors doctors, asseieu-vos. Es declara oberta la sessió. El vicerrector, doctor Josep Font Capafonts, llegirà l'acord que ha pres per unanimitat el Consell de Govern i que dona lloc a aquesta solemníssima sessió. Nomenament de doctora honoris causa de la senyora Olga Xirinacs i Díaz. A proposta de l'equip de direcció de la Universitat Rovira i Virgili, el Consell de Govern, en sessió ordinària del dia 27 de juny de 2023, en consideració als mèrits que concorren a la senyora Olga Xirinacs i Díaz, aprovar concedir-li el grau de doctora honoris causa per a la Universitat Rovira i Virgili. Tarragona, 30 de novembre de 2023. Tot seguit, la padrina, la doctora Montse Palau Vergés, anirà a cercar la doctoranda i l'acompanyarà davant de tots els presents. La padrina de la doctoranda, doctora Montse Palau Vergés, té la paraula per fer la lloança. Rector magnífic, representant del Consell Social, vicerrector, membres de l'equip de direcció, digníssimes autoritats, membres de la comunitat universitària, senyores i senyors. És un honor poder fer aquesta laudatio de la candidata a obtenir el títol de doctora honoris causa per la Universitat Rovira i Virgili, l'escriptora Olga Xirinacs Díaz. Un honor, a més, que aquest màxim títol acadèmic l'obtingui una dona tarragonina i de lletres. Han rebut aquesta distinció altres dones, cada vegada més, per sort, altres persones procedent de les comarques tarragonines o de l'Ebre i altres també dels àmbits d'humanitats i de les lletres. Ara bé, per primer cop coincideixen aquestes tres característiques i cal felicitar-nos. He de ser breu, garrepa en paraules per una dona que n'ha escrit tantes, de tantes maneres i de tantes perspectives i gèneres literaris. Ni me'n llevaré. Em serviré en algun moment dels seus títols, versos o textos per apuntar molt d'esquillèvit alguns dels seus mèrits nombrosos, només alguns del seu ampli currículum. Olga Xirinacs Díaz va néixer a Tarragona l'11 de maig de 1936, va ser educada al Col·legi Sagrat Cor
i el 1958 va obtenir el títol de professora de piano al Conservatori de València. Casada amb Vicent Roca, un record a la seva memòria sempre present, i mare de dos fills i una filla, va començar a escriure poesia a inicis de la dècada dels 70 del segle XX. Al mateix temps participava en diverses iniciatives culturals, com per exemple, i entre d'altres, el 1975, la presidència d'Òmnium Cultural a la ciutat o la fundació del grup poètic L'Espia Dimonis. A finals d'aquesta dècada publica els seus primers llibres de poesia i a partir dels anys 80 i de forma continuada fins avui en dia, malgrat la crisi dels 80, conrea diversos gèneres, no pas el teatre, que el va deixar per al seu germà Sergi, avui també a la nostra memòria. Gèneres com la poesia, la literatura memorialística, la narrativa curta, la novel·la, l'assaig, la narrativa infantil i juvenil, el còmic o els articles a la premsa i fins i tot un blog, que han merescut molts premis i distincions. No faré ara el que seria un llarg inventari, però sí que cal esmentar que ha rebut els premis més importants de narrativa i poesia de la literatura catalana. Olga Xirinacs es va incorporar tardanament a la publicació literària, però ho feu quan ja havia adquirit una veu pròpia molt definida que ha marcat el seu estil. Un estil que parteix de la llengua, de les paraules. Paraules que poden correspondre a una realitat ínfima o grandiosa, però que ella vol captar per oferir en els seus llibres un món sense límits i amb infinites variacions, i poder-lo compartir, comunicar amb qui la llegeix. Per a l'autora, la literatura és l'art de crear un món i comunicar-lo, és a dir, de compartir aquest món en allò que té d'universal, els sentiments. La seva obra literària és variada en gèneres i estils. Vida i literatura es barregen en obres més líriques o subjectives o en d'altres en què la imaginació i la màgia són les protagonistes, o fins i tot amb registres de novel·la negra o de misteris. Grills de mandarina o taronges a terra que ens remeten als sentits, olors i colors, i ens aporten al mateix temps reflexions profundes. A pesar de les estructures universitàries, massa burocràtiques i més que sovint sense recursos, des del Departament de Filologia Catalana de la nostra universitat, hem comptat amb Olga Xirinacs sempre que li hem pogut demanar. I així ha participat en actes, congressos o publicacions que hem organitzat. Voldria esmentar concretament les activitats en què ha intervingut del grup de recerca Identitats en la Literatura Catalana, amb la col·laboració també de l'Ajuntament i la Diputació de Tarragona, com els simposis Paraula de Dona o Escriptores Tarragonines, o també els monogràfics dedicats a la seva obra, com la tercera trobada d'escriptors del Camp de Tarragona o la primera edició de Lletres de Batalla, les nombroses activitats dutes a terme per l'Associació d'Escriptors del Camp de Tarragona i la seva pàgina web, i les de l'Associació de Professionals i Estudiosos en Llengua i Literatura Catalanes, i encara l'homenatge que se li va retre el 2014 i la publicació del llibre La literatura d'Olga Xirinacs, poesia narrativa dietaris. Dona, tarragonina i de lletres. En el Congrés ha esmentat Paraula de Dona, Dones i Literatura, pioner el 1994 en estudi de gènere en aquest àmbit a les universitats catalanes, vam tenir molt clar d'encarregar les dues ponències sobre poesia a dos noms significats i significatius de la literatura catalana, Olga Xirinacs i Maria Mercè Marçal. Cal recordar més que Olga Xirinacs i Mercè Rodoreda són les dues úniques poetes catalanes mestres en gai saber dels Jocs Florals fins al segle XXI. Actualment, però des del 2006, en podem afegir dues més. Olga Xirinacs ens exposava aleshores, el 1994, el que malauradament encara és una realitat per a les escriptores. Partim del silenci i mantenim la paraula. I defensava que, malgrat tenir habitació o fins i tot casa pròpia, manca l'espai social de reconeixement de les autores, marcat alhora per qui té poder i participa dels òrgans de decisió. I això, per força, marca també les desigualtats. Un problema aquest de l'espai social de les autores que ve de lluny, com relata també Olga Xirinacs a la novel·la La tarda a Venècia, sobre els problemes de les pioneres, compositores o escriptores dels segles XVII i XVIII. El 2007 hi va insistir el seu llibre Preparo el te sota palmeres roges,
advertint, però, que l'aigua s'emporta lenta la cistella dels prínceps. Dona i tarragonina. Maria Josepa Massanés, Montserrat Abelló i Olga Xirinacs són les úniques tres tarragonines que figuren al Saló dels Penjats, els fills il·lustres de l'Ajuntament de la ciutat de Tarragona. La ciutat i les comarques del camp han estat molt presents en les seves obres. En aquest sentit, hi ha diverses rutes literàries per la ciutat que són patrimoni cultural que cal mantenir, divulgar i potenciar. Tarragona i la seva muralla, títol d'un llibre publicat el 1993, que arran d'un congrés internacional d'arqueologia, Montserrat Abelló en va fer una traducció a l'anglès desinteressada, que va ser prohibida per un regidor de la ciutat perquè el poemari no només parlava de pedres o d'història, sinó també de meuques i canonges. Perquè la realitat és relativa, dual o polièdrica. I Olga Xirinacs ho explora a través del joc literari entre realitat i veritat. La muralla, visible, i alhora tots els passadissos i subterranis de la ciutat antiga que envolta, invisibles i inventats, que guarden secrets i on hi viuen personatges ben especials. Tarragona, la Via Augusta, la zona marítima, el Serrallo, el Port i tota la Costa Daurada. Tarragona i també la natura de Mont-ral. Tarragona, la ciutat que ella adopta i ella m'adopta a mi. I a més, perdoneu-me la dissència en parlar d'Olga Xirinacs com a dona tarragonina, sense voler trencar el to solemne d'aquesta laudatio, fins i tot trobem el xartrès en les seves creacions literàries. Allò que fa possible la literatura i l'ofici d'escriure. Poder parlar de la trivialitat o frivolitat fins a qüestions filosòfiques d'alta volada. Des d'una talaia privilegiada, la casa familiar des del 1917, davant del balcó del Mediterrani, Olga Xirinacs ha contemplat i contempla la ciutat, però també l'horitzó obert. Ha guaitat l'horitzó fins als límits marins, com si d'allà en vingués la certitud. I per això també li corre mar pels ulls. Una talaia no pas de vori ni aïllada, que guarda interiors en difunts, però oberta de bat a bat, oberta a viatges íntims o viatges pels mars reals o imaginaris. Una talaia que li permet crear literatura i allò que permet crear la literatura, un espai etern, un espai on el temps deixa d'existir. Hi hagi mar de fons o tempesta d'hivern, sempre són possibles els viatges, amb trens o viatges d'aigua, vaixells que solquen pels seus llibres i que ens els regala perquè nosaltres puguem viatjar cap a mons interiors, també els de la pròpia autora, o a d'altres indrets i països per trobar-nos fins i tot, i per exemple, Virginia Woolf o Colette. La mar a l'abast dels ulls és per a Olga Xirinacs el principi i la fi de l'aventura, l'inici del viatge i la tornada, però també el viatge real de Tarragona al món i de món a Tarragona. Fou a Escòcia on va escriure el poemari esmentat La muralla i de Tarragona estant va recrear la vida de la pintora veneciana Rosalba Carriera, amb la voluntat que les seves obres abastin el paisatge propi, que considera la veritat profunda, i alhora també les geografies estrangeres que responen al desig d'aventura. Perquè la seva literatura no només ens parla de la Tarragona aquella tancada de les mitges virtuts, sinó que va més enllà cap a la Tarragona cosmopolita i diversa. Tarragona, punt de partida i de tornada. Una ciutat que la va reconèixer amb la medalla de plata el 1986 o el Premi Tarragoní Fidel 1987, que ha posat el seu nom a la Biblioteca de Torreforta i que ja ha organitzat 7 edicions del certamen literari infantil i juvenil Olga Xirinacs. Són nombrosos els reconeixements a Olga Xirinacs, dona, tarragonina i de lletres, d'arts i lletres, com a més de la Creu de Sant Jordi, que va rebre el 1990, els molts premis literaris rebuts. Ha estat sempre una creadora innata d'històries i de mons de ficció, també de reflexions líriques i íntimes sobre la vida quotidiana o el temps que passa. Formada, com ella diu, i per aquest ordre, entre música, pintura i llibres, totes tres arts han donat forma, color, volum i ritme a la seva obra.
El seu enorme pòsit de lectures és ben present en els seus llibres en què a través de personatges, escenaris, temes o motius ens va fent l'ullet amb jocs intertextuals enmig de decorats o fins i tot caracteritzacions que ens remeten a d'altres creacions literàries, artístiques i també cinematogràfiques. I sempre la música. Ja des del col·legi, cantora, a l'edifici de Jujol, al carrer August de Tarragona. Música present a la vida i a les obres. Música de cambra, música de Bach, Casals, Montpou, Satie, o els tangos que té aquests dies al faristol del seu piano que escolta o que toca. Ara, sense l'acompanyament, però, del músic Àngel Blasco, el violoncel del qual, segons conta Olga Xirinacs, amaga secrets que es manifesten alguns dies de tempesta al cementiri. Sempre la música, que sona al fons de les obres i la trobem en els seus ritmes poètics o narratius. Sempre també buscant la tonalitat del gènere en què s'expressa, des d'una objectivitat més distant fins al caràcter subjectiu dels dietaris o d'alguns dels seus versos. I així podríem sentir concerts al fons del mar, pavanes per a taurons o llavis que dansen amb les paraules al so de la música interna de sentiments i records. La mar, la música i també la mort. Records com la memòria que la tardona tarragonina de lletres serva i preserva dels morts amb sensibilitat i tendresa. O els recorreguts literaris que traça des del cementiri de la muntanya de l'Oliva fins al fossar dels Jans al passeig marítim Rafael de Casanova. O els seus relats d'amor i de por, no exempts al mateix temps de la ironia i humor negre. Relats plens d'espectres, esquelets, fantasmes, cases encantades, fenòmens sobrenaturals o reencarnacions miserables. O personatges ben estrafolaris i divertits, com Jaume Rius, que el dia del seu casament a la catedral va ser engolit sota terra i des d'aleshores viu al subsol de Tarragona. I segurament avui, amb el seu amic antiquari Sirius Inver, que té l'obsessió de mossegar les dones, han deixat de banda la seva partida de McJohn per, des d'aquí sota mateix del rectorat, seguir la cerimònia per homenatjar, com fem nosaltres, a la seva creadora. Humor i ironia per reflexionar sobre la condició humana i els nostres processos subjectius, però també per vestir històries de tot tipus, com la peresa de Màxim Zuloaga Brinkmann, que li obre tot de possibilitats per la seva vida eròtica, o per narrar aventures i adreçar-se al públic més jove fent volar Dràcula o Wendy, explicant-nos de la vaca xorissa o que ens podem trobar un cadàver per sopar. Rondalles i llegendes i totes les històries estranyes i fantàstiques són possibles en el seu imaginari creatiu. En molts registres literaris, Olga Xirinacs s'ha endinsat pels viaranys de la complexa condició humana, amb les seves tragèdies i angoixes, compensades amb l'existència del dia a dia que ens ofereix petites belleses, detalls, melodies, pintures, objectes, i per això, amb el seu vitalisme, ens demana que prenguem les roses abans que s'esfullin. Vitalisme, humor i, sobretot, un lirisme persistent per embolcallar de paraules precises i jocs d'estil una obra literària mesurada en el sentit de rigor, en la forma de dir i comunicar, de lligar els moments petits i precisos de la vida quotidiana d'una flor o d'una nota musical amb meditacions sobre el pas del temps i la fragilitat humana plena de paradoxes. Olga Xirinacs ha creat tot un univers complex en la seva prolífica trajectòria. El mes de maig de 2019, Olga Xirinacs es preguntava en el seu blog si una de les seves fades padrines que la voltaven quan va néixer i que tenia els cabells rossos, li va concedir el do d'escriure. I ella mateixa contestava en el post que podria ser. Doncs sí, la fada li ho va concedir. La resposta és clara, afirmativa i no hipotètica. El do li va ser concedit, com ho demostren la seva trajectòria i llegat, els lectors i lectores, els estudis sobre les seves obres i els nombrosos premis, reconeixements i homenatges rebuts. Rector magnífic, en la mesura que m'ha estat possible, he exposat la vida i obra de la senyora Olga Xirinacs Díaz. Crec, doncs, que he dit prou perquè amb la vostra autoritat li sigui atorgat el reconeixement dels seus mèrits.
Per tant, rector magnífic, us demano que us digneu anomenar doctora honoris causa la senyora Olga Xirinacs i incorporar-la a la nostra universitat. Ara procediré a conferir el títol de doctora honoris causa a la senyora Olga Xirinacs. Apropeu-vos. Heu estat designada doctora honoris causa pel Consell de Govern d'aquesta universitat, en testimonatge dels vostres mèrits rellevants. Per tot això, en virtut de l'autoritat que m'ha estat conferida, us mostro tots els atributs que comporta la vostra investidura. El títol, que acredita per sempre el grau d'aquesta dignitat doctoral. Moltes gràcies. Serà degudament emmarcat. La medalla, com a símbol de tant a l'honor. El birret, tantes vegades llaurejat, antiquíssim i venerat, distintiu del magisteri. Porteu-lo com a corona dels vostres mereixements i estudis. Ara us mostraré també els atributs que acompanyen aquesta distinció. El llibre de la ciència i la saviesa, que cal que conreeu i difongueu constantment, per tal que tingueu present que, per gran que sigui el vostre talent, sempre haureu de manifestar reverència, respecte i consideració als mestres que us han precedit. Serà ben aprofitat. Moltes gràcies. L'anell, que l'antiguitat tenia per costum de lliurar en aquesta cerimònia venerable i solemne com a emblema del privilegi de signar i segellar els dictàmens, arbitratges i consultes escaients a la vostra ciència i professió. Els guants blancs, símbol de la puresa que han de conservar les vostres mans i de la distinció de la vostra dignitat. Seran ben guardades. Benvolguda doctora, rebeu ara, en nom dels doctors i doctores de la nostra universitat, l'abraçada fraternal de fraternitat i acollida a la nostra institució.
Una vegada conferida aquesta distinció, té la paraula la nova doctora Olga Xirinacs perquè pronunciï el seu discurs. Un rector magnífic de la Universitat Rovira i Virgili, senyor Josep Pallarès, senyora Carme Mas, en representació del president del Consell Social, Josep Poblet, crec que la secretària en el seu lloc hi ha el senyor Josep Poblet. Autoritats acadèmiques i civils, membres de la comunitat universitària, senyores i senyors. He titulat aquest Parlament Starlink, perquè en la nit immensa i clara de Mont-ral, a la Serra de Prades, just quan aquest estiu mirava brillar les llàgrimes de Sant Llorenç o Perseids, una aparició en forma de petit tren blau celeste em va admirar. Era la fila de nanosatèl·lits de comunicacions d'Elon Musk, anomenat Starlink, que voltava la Terra, una filigrana per facilitar la connexió a internet, l'univers que ens fa possible viatjar per l'espai. Vaig pensar llavors que el trenet de la memòria que el temps ens va confegint, la meva ara gairebé completada per raó d'edat, comunicava els meus orígens amb el present, tot a punt per informar sobre imatges, fets i interpretacions d'un viatge continu amb els seus satèl·lits d'enllaç. Aquella semblança visual, navegadora, circular i brillant, em va fer somriure. Voldria presentar aquí dos enllaços dels quals s'ha servit la meva memòria en moments intensos del meu recorregut literari. Dues estacions per mi importants en la continuïtat dels anys, tant pel treball de recerca que suposen com per la coneixença profunda que estableix el narrador amb els seus personatges. I, com diu de la seva trobada, em fa una comunicació pública en forma de llibre. Passa'm la cartereta. Gràcies. Encara que ho pugui semblar, no és la meva intenció explicar aquí la meva vida, sinó la gènesi literària i algun moment significatiu per a mi. L'11 de maig de 1936 vaig néixer al número 1 de la Rambla de Tarragona, a la casa davant del mar on encara visc. La doctora Montserrat Palau ha escrit i ha pronunciat unes paraules molt semblants, ha recollit la idea del meu escrit també. Sempre voltada del blau canviant de les ones. Entrava al món entre amenaces de guerra i guerra declarada, alarmes per bombes, cupons de racionament, bombetes de 25 watts, destrucció, fred, batalles, exili. El meu pare va combatre la batalla del Segre molt semblant en cruesa a la de l'Ebre. Per aquells anys, primer el meu avi i després el meu pare van ser delegats provincials de Unió Espanyola d'Explosivos, que distribuïa matèries realment perilloses en temps de pau i encara més en temps de guerra. Un vaixell que es deia Nemrod transportava els explosius de la fàbrica de Cartagena fins al port de Tarragona, des d'on primer en carros i més endavant en camions de l'empresa civil es dipositaven el polvorí de la carretera de Reus. Polvorins enfonsats a terra amb l'olor aspre dels materials que contenien. Voldria fer un petit incís. Nemrod va ser un gran rei caçador, estimat per Déu, i tenia el seu palau a la base de la que més endavant seria la Torre de Babel. El seu nom ha perdurat a la meva memòria.
Gustau, el meu avi, i el seu únic fill, Òscar, eren de Barcelona, de Sant Gervasi. Sempre em van parlar en català, però la mare només en castellà. Dues vies d'expressió i de pensament que van créixer paral·leles. De la línia paterna vaig heretar el gen català, de la materna el gen celta per via asturiana i gallega. La mare va ser la primera que em va parlar del mag Merlí quan jo era nena. Merlí, amb la seva capa d'estrelles, conseller de reis, capaç de convocar cel i terra, sempre he recordat aquell món artúric ple de meravelles i profunditats, adormit en els verdosos i densos encantaments dels llacs i boscos bretons. De la guerra em vam guardar una bomba al jardí, amb el con separat de les hèlices que servien de tauleta, bomba gran era, i convivíem amb la bomba, i un dels meus últims poemaris es diu Una bomba al jardí, precisament. A la biblioteca de casa meva hi ha més de 10.000 llibres. A la de l'avi i del pare no els havia comptat mai. Al menjador dels avis hi havia una flonja catifa persa sota la taula. M'hi estirava i se'm van fer familiar aquell teixit de guerrers amb llances a la cacera de tigres que abans es posaven molts tapissos i estores que encara els veien penjats a les parets de les cases. Allà amagada em deixaven mirar grans llibres d'art enquadernats amb làmines que corresponien als principals museus d'Europa i d'Amèrica. L'avi els comprava als viatjants que venien al despatx. Així vaig conèixer els pintors més destacats. S'hi adjuntaven les crítiques, algunes de Vasari, contemporani al segle XVI de diversos artistes importants. Vaig recórrer mentalment els bromosos paisatges holandesos d'Obema i Ruisdael, les lleugeres ales acolorides de l'Angèlic, de Lippi o de Gozzoli, la perfecció instructiva de la Santa Bàrbara de Robert Campin, el mestre de Flemale, les iridescències vítries de Kandinsky i Kokoschka, les pintures revolucionàries de Vlaming, que pintava, deia ell, com si tirés una bomba. Sota d'aquella taula massissa jo estava protegida i no ho sabia. Una altra guerra s'acarnissava sobre Europa. Quan ja no sonaven alarmes a Tarragona i jo començava a anar al col·legi, a casa sentia parlar d'aliats i de l'horror dels camps de concentració. Seguia extensos mapes amb agulles de colors que marcaven els camins de la guerra. Em mirava revistes atroces mentre observava figures i paisatges i el retrat d'una veneciana que es deia Rosalba Carriera, de qui parlaré més endavant. La memòria dels anys, com un starling, ha envoltat la meva vida i examino de nou alguna estació llunyana on l'estada va ser més intensa durant el viatge. Els llibres de casa folraven parets i vitrines i llibreries, en català i en castellà, van ser els orígens. Quan encara no tenia els meus, devorava els de casa. Des de Joan de la Creu, que vaig llegir en les il·luminades tardes dels jardins de l'adolescència, fins a l'Arbó de les tràgiques Terres de l'Ebre, passant tot Dickens des de Pickwick a Dorrit i pels grans russos, que és la millor i més profunda literatura que conec, com sòlida és també la seva música. Per a mi no hi va haver restriccions ni recomanacions. Per això vaig poder veure retratades pantalles i cobertes fetes amb pell humana dels camps de concentració nazis. Com la fila de nanosatèl·lits va voltant l'espai, retorno sota la taula dels avis i veig aquella nena Olga que es va formar amb els pintors i llibres més variats. Vaig començar el meu camí literari escrivint poesia. El primer llibre en prosa va ser el Dietari Música de Cambra. Tot seguit vaig voler recrear la vida dels avis, Lola i Gustau, donant-los el fons dels pintors segons les èpoques. La seva joventut, bella i apassionada, corresponia fidelment a l'impressionisme, variant i acolorit amb totes les seves evolucions. Ells es fan grans, canvia el segle, revolucionant amb els expressionismes i anarquismes, que acaben èpoques i renoven les velles escoles.
van tenir un cert repòs mediterrani neoclàssic que desenvolupaven cubismes, abstraccions geomètriques i que coincidien també amb la seva maduresa. Aquí acabo la memòria dels avis amb els seus escenaris i decorats. Era un deute que els hi tenia. Potser la catifa del menjador era màgica, com els contes perses, i m'acompanyava en el viatge literari. Potser sí que volava i va ser un pre-Sterling. Presento l'obra un premi i rebo el Josep Pla amb interior amb difunts, que així es titulava el llibre. La pintura i l'evolució social havien configurat dos escenaris, la seva vida i la meva escriptura. L'avi Gustau, un senyor de Barcelona que vivia a Tarragona, va pagar les meves primeres lliçons de música quan jo tenia 5 anys. Ell presidia la Societat Filarmònica de la ciutat, la que havia proposat i aconseguit obrir el primer auditori natural de Catalunya en l'escenari del Mèdol, i va portar-hi els millors músics. Malauradament, i com tantes il·lusions dipositades en valuosos projectes de la ciutat, el primer auditori natural es va deixar córrer. Vaig continuar els estudis de piano, el conservatori, fins a obtenir el professorat, i els estudis de dibuix i pintura en una acadèmia fins on em va ser possible. Com un Sterling, doncs, ja tenim 3 nanosatèl·lits, música, literatura i pintura voltant per l'univers mental. Aquest avi sever i dinàmic era amic del cònsol britànic a Tarragona. Gràcies a aquesta amistat teníem a casa els butlletins de la RAF, les Reals Forces Aèries Britàniques, en la Segona Guerra, que emetien diàriament entre els anys 40 i el 45, amb els moviments de les tropes a les dues bandes del canal. També disposàvem de diferents revistes britàniques i algunes de l'Alemanya nazi per completar la informació. Per cert, tot això ha prohibit l'Espanya franquista. Ben aviat formava la meva biblioteca. Vaig adquirir un gruix important de novel·la policiaca, una bona col·lecció de Simenon, però també Van Dyne, Maurier, Chandler, Wallace, segurament per contrarrestar les serioses col·leccions de llibres d'història i geografia adquirides per Gustau, i les del meu pare, llibreries i llibreries de novel·la. Llavors va començar a entrar Virginia Woolf als meus prestatges. Era una escriptora ambiciosa i fèrtil, i aviat va ser traduïda a diversos idiomes, entre ells el català, en una edició del 1938 a La Rosa dels Vents, traduït per Roser Cardús. Virginia Woolf va créixer voltada de familiars i de personatges d'interès social que feia conèixer a través de l'impremta Hogarth que compartia amb Lenore Woolf. El seu cercle de Bloomsbury el formaven persones notables, artistes, economistes, crítics literaris, com ella mateixa, amb les seves aportacions a la premsa. La batalla d'Anglaterra, el 40-41, amb la destrucció gairebé total de Londres i altres ciutats properes, va ser decisiva per Virgínia, que es va suïcidar ofegant-se al riu Ouse el març del 41. L'imminent invasió que preveien, la destrucció de la impremta i de la Casa de Londres, la desfeta del seu món social i de les seves perspectives, i el fet que Leonard fos jueu, la van portar al límit de la seva resistència. Els horitzons que ella somiava amplis s'havien esborrat. L'estudi del personatge més els documents britànics que jo tenia em van portar a afirmar contra el que s'ha escrit que Virginia Woolf no patia afeccions mentals, sinó que era una lúcida analista dels seus anys. Em permeto un altre incís. Bones novel·les i excel·lents traduccions tenim al nostre país abans de la terrible repressió. Però gent de la meva generació i de les que segueixen, fins que va ser possible l'aparició del català a l'escola, van patir genocidi lingüístic. Ningú sabia ni sap encara escriure en català i molt menys coneix la història del país. Per molts anys la Universitat Rovira i Virgili sigui dipositària i difusora de la veritat del nostre país. Així vaig escriure el volum que va guanyar el Premi Sant Jordi el 1984 i el 1985 el Premi de la Crítica pel mateix llibre. Com en una batalla,
Aquest llibre va ser atacat immediatament en públic per escriptors de Barcelona i de ses illes que no van acceptar que algú desconegut de Tarragona els passés davant. Existeix valuosa informació sobre el tema que ara crítics solvents. I existeix també aquesta frontera literària entre el nord i el sud del país, fet ben conegut per tothom, però que ningú no esmena. Ara el satèl·lit de la memòria torna a passar sobre la nena que mirava pintura sota la taula dels avis. En una de les làmines antigues, la pintora Rosalba Carriera, veneciana del segle XVIII, presentava el retrat d'una noia voltada de flors. En aquell moment remot es va fixar el nom a la meva memòria. Passats els anys, va arribar el temps de les prestacions socials. Anava sovint a Barcelona. Primer va ser per col·laborar amb l'escoltisme, amb la comissària Rosa Maria Carrasco, filla de Carrasco i Formiguera, assassinat el 38. Després amb Òmnium Cultural, fundat per Prohoms de Catalunya. Seia a dinar frugalment al local mateix del carrer Montcada amb els coneguts membres del capitalisme fundacional, que sempre assistien a les reunions. Es parlava d'ensenyar a llegir i escriure en català. Més endavant vaig ensenyar narrativa a l'aula de lletres i més tard a la IDEC, filial de la Pompeu Fabra. Els viatges em representaven també un entrar i sortir de les llibreries d'antiquari i de vell carregant i carregant llibres. Un dia sobre una pila de quaderns de museus en liquidació, d'aquells que fan aquella olor de romàtic que es dèiem sempre, vaig veure un títol i una cara, Rosalba Carriera. El record va travessar els anys d'immediat. Al mateix tren de tornada, obro el quadern i clavo els ulls en una cara terrible. Rosalba en un autorretrat de vella, lletja i coronada de llorers. Dona irreductible, quina lluita la seva per l'art i per la vida. Dona de gran caràcter, preceptora de prínceps, feminista, amiga d'antiquaris i coronada per ella mateixa en la decrepitud del cos. L'Acadèmia Toscana de Ciències i Lletres a Florència ha recollit els seus diaris, cartes i escrits. Vaig admirar Rosalba, la vaig estudiar viatges a Venècia i Barcelona a l'Institut Italià de Cultura, on Pere Gimferrer em va presentar el llibre, el resultat dels estudis, La tarda a Venècia, que també és anomenat Montserrat. Ara voldria fer una reflexió sobre la ignorància literària actual. He escrit un llibre de Venècia, un altre britànic, i encara un de Bretó, El maestro de nubes, i diversos llibres en castellà. Tot perquè ara noves generacions de literats ignorants i analfabets puguin dir als diaris que els catalans no som universals. Esmento de la premsa recent, dit per una pseudoescriptora que presentava un llibre. El complex d'inferioritat de la literatura catalana fa que no es puguin escriure res més que novel·les regionals, això sí, ambientades a l'Empordà. Dixit. La presentadora del seu llibre en diu una novel·la estranyament cosmopolita en la literatura catalana. D'això se'n podrien fer taules rodones, eh? La meva intenció no és pas recórrer ni enumerar tot allò que he escrit. Una periodista amiga ja ho ha fet. Potser altres ho faran per mi algun dia i es remetran a la història, que hi és, però que cap ignorant ens negui la vida. Forçosament, la vida, el que en diem vida, s'alenteix amb el pas dels anys. Quan estudies l'univers, aprens a veure la vida i la mort de les estrelles, les que han envellit, vermelloses, les noves, de tons blaus. Primer, no ens adonem gaire de la velocitat de frenada. Quan es fa real, ja no hi ha remei. Quan eres jove et vesties tu mateix i anaves on volies, però les teves belleses obriràs els braços i un altre et vestirà i et portarà on no voldries. Joan 21:18. Parlant de vestir, em volia permetre dir una anècdota mordaç. La revista El Temps va publicar en ploma del crític Lluís Bonada una bona ressenya d'un llibre meu, però advertia al final.
els crítics no li faran gaire cas perquè va vestida de mestressa de casa. Profètic. L'article certament va ser rebatut per un grup de feministes de Barcelona, però l'experiència demostra que anar disfressat, mostrar afectació o muntar escàndol per tant de vendre la teva imatge, desperta l'interès dels mitjans i dels crítics literaris molt més que l'obra escrita. Una tarda et trobes observant el mar sense pressa. Al poc temps s'han apagat per a tu certes llums de salons que ara brillen molt lluny. En aquesta llunyania veus els teus llibres empetitits per la distància o com un miratge en el desert. Penses com Don Fabrizio, príncep de Salina, quan mostra la seva llàgrima al mirall, que el teu món desapareix i es dispersa a una velocitat que tu no pots seguir. Ja és vespre i s'han fos tots els poemes. T'has quedat sola. S'ha completat un cicle de vida que comença amb una bomba al jardí i una catifa sota la taula dels avis. Una nit d'estiu, passats molts anys, un trenet celeste de comunicacions ha unit els dos caps de l'existència. D'un cable subtil pengen etèries com estels fugaços tots els llibres que he escrit, totes les paraules dites i escrites que potser podrien omplir un racó del planeta petit on un prit s'apregava una rosa. Llavors arriba una veu amiga que em busca per les muntanyes i em comunica una vella i sorprenent notícia que prové de la Universitat Rovira i Virgili. La veu em troba amagada a la vall de Boí. Reconfortant, aquesta magnífica nova significa que encara hi ha un lloc en el món per a mi i que la meva soledat té un refugi que l'ofereix tota una il·lustre comunitat educativa, el doctorat per la causa de l'honor. Treballo les paraules, però se'm fa difícil trobar les adequades per agrair aquesta decisió a tots els que hi han intervingut. Entre els significats de l'honor en trobo un que afegeix un matís entranyable a tanta gentilesa. És la paraula estima. Estima interpretada aquí no com una valoració, sinó com un moviment emocional que predisposa a l'afecte. I en la meva situació de soledat, l'afecte i la companyia s'agraeixen infinit. I aquest és el vostre oferiment, l'acceptació entre vosaltres. No sé com podria correspondre a tal honor concedit amb una generosa voluntat que agraeixo. Malgrat els anys, la vida d'una persona a la Terra és curta. Ara, amb aquest acte de sentit profund, queda concentrat, recollit i espero recordat el meu pas vital per Tarragona, que culmina amb la rebuda honorífica en aquest univers de saviesa que és la universitat. Moltes gràcies. Thank you.
Tot seguit, la representant del Consell Social, la doctora Carme Mas, ens dirigirà unes paraules. Magnífic i excel·lentíssim rector, doctor Josep Font, doctora Olga Xirinacs, digníssimes autoritats, amigues i amics. Adreço aquestes paraules en representació del president del Consell Social de la nostra universitat, el senyor Josep Poblet, a qui li sap molt de greu, per circumstàncies personals, no poder ser avui aquí en aquest acte de reconeixement a la teva trajectòria, Olga. Més encara, per la bona amistat que us uneix. Em consta que ell mateix t'ho ha fet saber personalment. En nom de tot el Consell Social, et trasllado la nostra més sincera enhorabona, perquè t'ho mereixes. Avui, estimada Olga, sé que és un dia de dol i de dansa, com diria Carné. L'absència del Vicent, el teu company de vida, i la tan recent i inesperada del teu germà Sergi, segur que t'emboiren els ulls i els sentiments, i tanmateix, amb els teus fills i família, els tens ben presents compartint el goig d'aquesta diada, perquè, com ens acabes de demostrar, ets una dona forta. No és fàcil parlar de la nostra doctora honoris causa. Després de la magnífica laudatio de la doctora Montserrat Palau i de les paraules emotives de la novella doctora. Escoltant-les, hem pogut concloure que Olga Xirinacs és una escriptora total, perquè ha conreat diferents gèneres, poesia, novel·la, contes, assaig, i no tothom ha tingut publicats 86 llibres als 86 anys. Però encara aniria una mica més lluny. M'atreveixo a dir que és una artista total, perquè a banda d'una gran escriptora, és una magnífica pintora i una excel·lent pianista. Si afegim el seu vessant activista pel país i per la llengua, tots aquests valors fan d'Olga Xirinacs, sobretot, una gran persona, en majúscules. Olga Xirinacs, per a mi, i crec que per a moltes persones de la meva generació, en els diferents àmbits personal, literari i cívic, ha estat i és un exemple de decisió, perquè no s'ha aturat mai davant les dificultats. De tenacitat, perquè la seva voluntat d'escriure ha estat imparable. I de generositat, perquè ha dedicat el seu temps a la defensa de la nostra llengua i la nostra cultura. Permeteu-me que acabi, amb el seu permís, amb un text d'Olga Xirinacs. El mestral és propi d'aquestes terres de pluja avara i vegetació punxosa. Ara sóc a muntanya. Si fos al mar, el veuria brillar com el moment que Paul Valéry atribuïa als déus i procuraria aplicar-me les seves paraules. La mar que sempre recomença, orna el migdia just. Recomenço, doncs. En aquest migdia amable, amb la mar tan a la vora, no cal que recomencis, Olga. Senzillament, no t'aturis. Continua fent música, pintant i especialment escrivint per a tu, per a ells i per a tots nosaltres. Que per molts anys puguis conrear els teus personals starlings. Moltíssimes gràcies. Benvolguda doctora Olga Xirinacs, doctora Carme Mas, representació del Consell Social, doctor Font, rector de professorat, padrina de la doctoranda Montse, rector Martí, membres del Consell de Direcció, membres de la comunitat universitària, representants de la societat civil, senyores i senyors, i avui, de manera molt especial, tarragonins i tarragonines. Us dono la benvinguda al Paraninf de la Universitat Rovira i Virgili, que avui obre les portes per homenatjar la figura d'Olga Xirinacs.
concedint-li el màxim reconeixement que una universitat pot atorgar a aquelles persones que destaquen en el seu àmbit, el títol de doctora honoris causa. Començo, com no podia ser d'altra manera, felicitant la doctora Xirinacs per aquest merescut reconeixement. Ho faig en nom meu, en nom del Consell de Direcció que la va proposar, però sobretot en nom de la comunitat de la Universitat Rovira i Virgili que tinc l'honor de representar. Vull felicitar també la padrina i agrair-li la lloança exquisida. S'ha servit de la literatura per parlar de literatura i que d'una manera sintètica, però alhora exhaustiva, ha contribuït a dimensionar la categoria de la figura de Xirinacs, demostrant el coneixement privilegiat i profund que té de la seva obra. Gràcies, doctora Parlau, per la lloança i per haver acceptat aquesta invitació. He començat saludant a tothom i avui, de manera excepcional, m'he volgut dirigir explícitament als tarragonins i tarragonines que omplen aquesta sala, perquè, en certa manera, aquest acte d'admiració impulsat des de la universitat no deixa de ser un acte de reconeixement de la seva ciutat, de la seva gent, del seu territori cap a la, des d'avui, doctora Xirinacs. Un acte que se suma a la llarga llista de premis i homenatges que acumula al llarg de la seva dilatada i prolífica carrera. S'ha comentat, però crec que val la pena tornar-ho a dir, pianista de professió, escriptora de vocació, nombroses novel·les, poesia, contes, assaigs, un llegat extens i traduït al castellà, al basc, a l'anglès, a l'alemany, al rus. Abans comentàvem la dificultat de les traduccions de les obres literàries dels que som del sur. I que ha estat distingit amb els premis literaris més importants en llengua catalana, el Sant Jordi, el Josep Pla i molts altres. Ens ho recordava la padrina en la seva laudatio, ha estat mereixedora de la Creu Sant Jordi, és una de les poques dones mestres en gaire-saber dels Jocs Florals de Barcelona, medalla de plata de la ciutat de Tarragona i des del 2016 el seu retrat figura entre els quadres dels tarragonins i tarragonines il·lustres que s'exposen al Saló dels Penjats. També ho deia la representant del Consell Social, una dona forta, una gran persona. Aprofitant que aquesta setmana hi ha noves paraules al Diccionari de Llengua Catalana acceptats per l'IEC, permetiu-me afegir una nova paraula que crec que descriu molt bé a la doctora Xirinacs. Xirinacs és una donassa. Com deia, la seva projecció literària, la seva prolífica obra, la llarga llista de premis i gardons i la seva obra justificarien per si sols la candidatura al títol d'honoris causa. Però la nostra proposta va una mica més enllà d'aquests atributs objectius i respon a una doble intenció. D'una banda, homenatge des del territori a una dona del territori. I per l'altra, una voluntat d'equilibrar i completar la llista de persones que han obtingut el títol d'honoris causa per la nostra universitat. Començo per aquí. L'any 1994 vam estrenar amb la figura del pintor i escultor Antoni Tàpies una relació d'honoris causa que ja suma més de 50 persones. S'ha comentat en la laudatio. En l'àmbit literari hi trobem des de fa anys algunes figures importants connectades al territori. El poeta i novel·lista Joan Perucho, barceloní de naixement, però amb vinculacions territorials i literàries a casa nostra. El tarragoní Josep Anton Baixeres i el recentment traspassat Xavier Morós. Sens dubte, una galeria coixa de dones, tot i tenir en l'àmbit local aquesta donassa, com deia abans, que destaca com a escriptora i que, a més, té un clar compromís amb la llengua, la terra i la cultura. Ho diu amb el discurs, no dubteu en cap moment que la Universitat Rovira i Virgili serà la casa de defensa de la llengua catalana. No ho dubteu en cap moment. Deia abans que, més enllà d'aquesta voluntat de completar la llista,
En aquesta candidatura hi ha també un component territorial. Sovint, des del territori, hem de pedalar més per arribar a posicionar-nos al mateix lloc on hi ha els que hi són més a prop dels nuclis de poder. I a vegades, tot i que aquest sobreesforç de retruc garanteix l'excel·lència del resultat, no s'aconsegueix la mateixa projecció. Compartim aquesta reivindicació que heu fet al llarg de la vostra vida. Des del territori no n'hi ha prou en ser bons, ho hem de demostrar. I sovint costa fer entendre que ni en el coneixement, en el nostre cas, ni en la literatura, en el seu cas, el component local té cap incompatibilitat amb la vocació internacional. Una universitat localment compromesa i competitiva a escala internacional, deia el doctor Grau. I jo afegeixo, una literatura localment compromesa i competitiva a nivell internacional. Sempre amb els peus a terra i el cap al món. Sense aquest compromís local, sense aquesta necessitat de parlar dels paisatges de Tarragona, de retratar, com ha esmentat, en paraules l'entorn de Mont-ral, de connectar amb les necessitats i les reivindicacions de cada moment concret, tant vos com nosaltres, perdríem la connexió amb el món local que ens permet donar una altra dimensió a les nostres coses. Perquè, tal com han escrit els que en saben més que jo, la vostra literatura és una literatura de combat, una literatura compromesa amb els grans debats del seu temps. Així, l'acte d'avui també vol ser una reivindicació d'aquesta excel·lència des de la territorialitat, defensant el poder i la idiosincràsia d'allò que ens fa més propers. Som bons, ho sabem, i ho reivindiquem allà on faci falta. Us insto a tothom a fer d'ambaixadors de la literatura de quilòmetre zero, del coneixement del quilòmetre zero, i també de la cuina, del patrimoni, del potencial industrial, tot allò que orgullosament ens identifica com a territori i que, a més, ens pot fer excel·lir. Les grans coses s'aconsegueixen pensant en gran. Abans d'acabar, vull fer una darrera reflexió sobre l'acte de generositat que implica l'ofici d'escriptora, que té certs paral·lelismes amb el que també practiquem a les universitats. Posar en valor el saber, difondre coneixement i, a través d'aquest saber i coneixement, transformar les persones i la societat. Els llibres tenen, igual que el coneixement, poder de transformació, perquè són font de coneixement. I els escriptors, igual que les persones que es dediquen a la docència, parteixen del principi de generositat, tant per alimentar el seu propi coneixement com per difondre'l. L'escriptor, igual que el professor, es fa mestre en la mesura que és capaç d'establir aquesta bidireccionalitat amb el seu públic per retroalimentar-se i, conjuntament, anar més enllà de la mera transmissió d'informació. L'escriptor, igual que el professor, en la mesura que comparteix coneixement, acaba nodrint la comunitat, propiciant el creixement i la prosperitat col·lectiva. Acabo, ara sí, i ho faig com he començat, felicitant-vos, doctora Xirinacs, i esperonant-vos a continuar escrivint cada dia. Qui jubila un escriptor són els seus lectors. Vaig llegir recentment una entrevista al periodista i escriptor Martí Gironell. Que no us deixin jubilar. Continuar publicant als 87 anys és, sens dubte, una mostra més de la vostra grandesa i l'homenatge més gran que us podem fer el vostre públic lector. Desitjo que en pugueu continuar fent-ne molts més. Moltes gràcies.
S'aixeca la sessió.